En el programa de Som Pilota es posa l'accent especialment en una paraula, participació. Estem així amb Susana, una de les membres de la candidatura, per a que ens explique en què consisteix la participació que proposen. La participació i les entitats esportives són per a nosaltres dos temes preferents, perquè són els temes que afecten a la gent, a tot tipus de gent. Per a nosaltres la participació és el diàleg constant dins de cada estament de la pilota i entre els estaments de la pilota. És important aquest diàleg perquè fa veure nous punts de vista que potser un com a individu no ha contemplat i aporta coneixement. I aquest coneixement és un creixement per a l'individu, per a les organitzacions, i tots sabem que les decisions preses amb coneixement són sempre millors que les que es prenen per impuls. Susana, proposeu un procés participatiu molt ampli, però en la pilota som molta gent. Com s'estructura aquest procés participatiu? Tenim previst organitzar-lo al voltant d'equips de treball que s'estructuraran en 7 àmbits, que són l'àmbit de competició, el de promoció, el de comunicació i màrqueting, el d'avaluació, el de formació, el d'organització i el de rendiment. En l'àmbit de competició proposem ofertar una oferta diversa i sostenible tenint en compte 3 subàmbits com són els jocs escolars, les modalitats competitives i les modalitats recreatives. En la promoció cal elaborar un pla d'activitats. En quant a la comunicació i el màrqueting, tenim clar que la federació necessita renovar la seva imatge i renovar la manera de comunicar-se amb els federats i les federades. L'avaluació és un tema per a nosaltres també molt important perquè tenim clar que és el que ajuda a millorar i a detectar on estan les errades. Per a la formació cal fer una detecció de les necessitats de tots els estaments i de tots els elements que intervenen en la federació i pel que fa al rendiment cal desenvolupar un model amb unes línies d'actuació molt concretes. De tot aquest procés participatiu entenc que allò principal serà el fruit que s'obtinga, els resultats. Sí, així és. I per això proposem una avaluació contínua que incloga totes les ferramentes que considerem que són adients. Des d'enquestes de satisfacció, a avaluació de federats i federades, a la redacció d'indicadors d'acompliment, tot el que estigui al nostre abast i fins i tot auditories, tot això ho contemplem. A més, nosaltres promulguem un projecte de lideratge compartit. El lideratge compartit per a nosaltres és que diferents persones assumisquen responsabilitats amb la intenció de lluitar per causes que consideren que val la pena lluitar per elles. Per això cal emoció i cal ganes de fer-ho. I nosaltres d'això en tenim molt.